L'expedició blanquiblava sabia les dificultats de l'enfrontament amb el Ripollet, però el que no es pensava és que es trobaria amb l'aigua al coll i amb la mala sort de trobar-se indefens amb 2 expulsions i un penal de regal en contra, en el tram final d'aquest partit. Un maig que se li havia posat d'esquena només començar quan de falta directa Miguel marcava l'1-0. Després d'alguns avisos, Pol Conte empatava el marcador després de transformar un penal comès a ell mateix. Se suposava que, tal com treballa el Figueres fora de casa, el partit s'animaria a favor dels interessos blanc i blaus, però no va ser així. No massa inspirats en atac, el Figueres es va veure acollat quan al minut 77 l'àrbitre expulsava Adrià Serra i poc després, al 80, el Forcea, aquest últim amb penal inclòs, que anotaria Rubén. El rellotge marcava pocs minuts per al final, no suficients per a una remuntada altaempordanesa.